Molt divertit, molt bo, bona experiència i sempre és bo jugar contra un equip estranger per veure el teu nivell i millorar. Molt bé, perquè és un equip estranger i doncs, ens ho estem passant molt bé perquè és un altre nivell que mai competim amb ells. És un equip de renom a nivell mundial. Sí, és tot un honor jugar amb ells i som molt bons i ho estem disfrutant molt. Doncs a mi m'ha agradat molt l'experiència aquesta de jugar contra un nivell més alt del que juguem aquí i una molt bona experiència.